Quan pensem en un institut, en què pensem primer? Segurament en els profes, en els alumnes, però hi ha una figura que des de darrere ho modela tot. Exacte, la direcció. Avui anem a fons per entendre qui és de veritat l'arquitecte del centre educatiu. Bé, aquesta és la pregunta del millor, oi? Qui hi ha darrere de l'èxit d'un centre? Normalment, el focus va cap al professorat, cap a l'alumnat, però i si hi hagués un motor, una peça central que ho fa girar tot? Doncs avui, precisament, el descobrirem. D'acord, aquí tenim el pla d'avui. Primer veurem per què la direcció és molt més que fer papers. Després ens ficarem de ple en els seus 5 rols clau. Continuarem amb la gestió del dia a dia, com s'hi arriba a ser director o directora i acabarem veient com se'ls avalua. Som-hi! Vinga, comencem. El primer que hem de fer és treure'ns del cap la idea clàssica del director tancat al despatx signant papers. Aquesta imatge ja no funciona. La realitat d'avui és molt més complexa i, sobretot, molt més estratègica. Fixeu-vos en aquesta definició. Eix vertebrador. La veritat és que és una metàfora boníssima. És com la columna vertebral de l'institut, literalment. Ho connecta tot, ho aguanta tot, des del projecte pedagògic fins a la relació amb les famílies. És el que fa que tot tingui sentit i funcioni com un engranàter. I aquest lideratge no surt del no-res. S'aguanta sobre 4 pilars. A veure, el primer, un lideratge global, és a dir, coordinar-lo tot. El segon, impulsar l'autonomia del centre, fer-lo únic. El tercer, tenir sempre clar el marc d'actuació, que és el projecte educatiu. I el quart, i potser el més important, assumir la responsabilitat final. Aquests 4 punts, junts, són el que defineixen un lideratge com cal. Molt bé, ja tenim la teoria. Però, i a la pràctica? Com es menja tot això? Doncs resulta que tota aquesta feina es pot dividir en 5 grans papers, 5 rols clau. I aquí ve la gran pregunta, oi? Què fa exactament un director o directora? Perquè, a veure, no és una sola feina. És més aviat com fer malabars amb 5 feines alhora. I totes són superimportants perquè l'institut rulli. Mireu, aquí ho tenim resumit. Els 5 grans blocs són aquests. Representació, direcció pedagògica, lideratge de la comunitat, organització i ser cap de personal. 5 papers en un. Anem a desgranar-los un per un, a veure què vol dir cada cosa. Comencem pel primer, la representació. Bàsicament, el director o directora és la cara visible del centre. La veu i la imatge davant de tothom, des del Departament d'Educació fins al barri. Però clar, aquesta representació té moltes cares. Per una banda, és administrativa, davant de l'administració. Per l'altra, comunitària, amb les famílies i l'alumnat, també institucional, quan parla amb altres entitats. I atenció, un detall important. Legalment, té la consideració d'autoritat pública. No és poca cosa. Anem al segon rol. I aquest és el cor de tot plegat, la direcció pedagògica. Aquí és on hi ha la xitxa, la part que s'assegura que l'ensenyament i el aprenentatge siguin de qualitat. Què vol dir això? Doncs liderar el projecte educatiu, buscar noves maneres de fer les coses, coordinar el que s'ensenya, però sobretot, i això és clau, fomentar un lideratge distribuït, és a dir, que les decisions no les prengui una sola persona, sinó que tot l'equip docent s'impliqui per millorar plegats. Tercer rol, lideratge comunitari. Perquè un institut no és un edifici i prou, oi? És una comunitat, alumnat, famílies, professorat. I la feina de la direcció aquí és aconseguir que tota aquesta gent remi a la mateixa direcció, crear equip baixa. I com es fa, això? Doncs mira, des de crear un bon ambient on tothom se senti a gust, fins a animar les famílies a participar, connectar amb les entitats del barri i, per descomptat, liderar espais com el Consell Escolar o el claustre. Val, fins aquí tot sona molt bé, molt estratègic. Però anem al gra. Com es porta tot això al dia a dia? Ara toca baixar a la gestió pura i dura, l'organització i els recursos. Aquest esquema ho deixa bastant clar. La direcció és a dalt de tot, sí, però la seva funció és coordinar. Coordinar els equips, els departaments, els òrgans de govern. És com el director d'una orquestra, que ha d'aconseguir que tot soni afinat i funcioni. Dins d'aquesta gestió hi ha 2 branques principals. D'una banda, la gestió econòmica, pressupostos, contractes, números. I de l'altra, la gestió material, que els ordinadors funcionin, que les aules estiguin bé, que no falti de res. Les 2 són vitals. Perquè al final, la idea és simple. Tots els recursos, persones, diners, materials, han d'estar al servei d'una única cosa, l'objectiu final. I quin és? Doncs que l'alumnat aprengui i tingui èxit. Tot convergeix aquí. Molt bé, ja sabem què fa. Però
Com s'arriba fins aquí? Com s'aconsegueix ser director o directora? No és fàcil, És un procés molt regulat, públic i que es basa totalment en els mèrits. El procés és, de fet, bastant exigent. Primer, hi ha un concurs de mèrits. S'ha de tenir una certa antiguitat com a docent, haver fet una formació específica. I aquí ve el plat fort, presentar un projecte de direcció per al centre. Un pla de futur, vaja. I després, defensar-lo davant d'una comissió. I si se supera tot això, doncs s'obté un nomenament per a un mandat de 4 anys. Quan acaben, la Inspecció d'Educació avalua la feina feta. Si l'avaluació és bona, es pot renovar, actualitzant el projecte, és clar. Si no, o si hi ha problemes greus, es pot cessar. Perfecte, però la cosa no s'acaba amb el nombrament. Com es garanteix que la feina es continuï fent bé? I com es pot créixer professionalment? Aquí és on entra l'últim punt del nostre recorregut, l'avaluació i la professionalització. L'avaluació no es fa a ull ni de bon tros. Es basa en criteris molt concrets. S'han complet els objectius del projecte? Han millorat els resultats acadèmics? S'ha gestionat bé el centre? I una cosa molt important, sempre es té en compte el context de l'institut, perquè no tots parteixen del mateix punt. I tot això porta a una acreditació professional. Però com s'aconsegueix? Doncs el primer requisit és haver superat l'avaluació d'almenys un mandat. És la prova de foc. Si superes aquest primer cicle, ja tens la base per construir una carrera directiva. Aquest mandat, com dèiem, dura 4 anys. Per què 4? Perquè es considera que és el temps necessari per poder posar en marxa un projecte, que aquest projecte comenci a donar fruits i, per tant, que es pugui avaluar l'impacte real que ha tingut en el centre. I per què tot aquest engranatge? Doncs perquè l'objectiu és molt clar i ambiciós, anar cap al 100% de professionalització. La idea és que ser director o directora no sigui una cosa temporal, sinó una autèntica carrera professional, perquè és una peça estratègica per a la qualitat de tota l'educació. El resultat de tot això és la creació d'aquesta figura, el personal directiu professional docent. És un nom una mica llarg, però la idea és senzilla. És una acreditació oficial per a aquells directors i directores que ho fan bé, que reconeix la seva experiència i els dona més reconeixement i competències. I acabem amb aquesta frase que crec que ho clava. Una direcció efectiva no només gestiona, sinó que lidera i transforma. És la peça clau que pot garantir l'èxit de tot l'alumnat. Així que la pròxima vegada que passem per davant d'un institut, potser podem pensar en aquesta figura, en l'arquitecte o arquitecta que moltes vegades en silenci està construint el seu futur. Fins a la pròxima!